Fraga es la capital de la comarca del Bajo Cinca. Ciudad agrícola por excelencia, ha conservado un rico y vivo patrimonio cultural cuyo máximo exponente es su propia lengua, con una gran personalidad transmitida de padres a hijos, el fragatí. Fraga tiene una rica huerta que siempre ha sido trabajada por sus gentes, buscando sacarle los mejores frutos. Pero los fragatinos todavía recuerdan aquella época cercana en la que el cultivo más importante de Fraga eran los higos. Una sentencia popular dice que la higuera al pie del agua y al sol la cabeza. A orillas del Cinca, en los regadíos de Fraga, concurren estas dos circunstancias que han hecho famosos sus higos secos. Pero fue a finales del pasado siglo cuando se inició el comercio e industria de secar y envasar higos. El aumento de las ventas y los altos precios por causa de la Primera Guerra Mundial animó a realizar grandes plantaciones de higueras en Fraga, hasta tal punto que la mayor parte de su población se dedicó a la producción, manipulación y comercio de los higos. La recolección de los higos empezaba a traspasar la feria y fiestas de San Bartolomé. Casi toda la población de Fraga se dispersaba por los montes de riego, quedándose a vivir durante este tiempo en las pequeñas casas de la huerta. Pues antiguament se feien 3 o 4 collides. La primera pues, venia a ser després de la fira, que era el 24 d'agost. Hi havia algunes zones més tardanes, que venia pues, per allà per la Virgen de Setembre, el 8. I cada 8 o 10 dies pues, feia la collida i les figues pues, ja s'anaven fent, verdes i pansides. Llavors pues, se ficaven... En fi, pues, la gent, claro, se quedaven als masos i les casetes de l'horta, pues, hasta el Pilar, bueno, pel Pilar més tard, perquè les festes del Pilar, que són les festes de Fraga, pues, en què havíem d'anar a molts camins a retirar pronte i anar a Pilar. A Pilar, ficar els canissos tapals, perquè ja han començat la humitat, i que duraven, segons el temps, pues, hasta voltes de Tots Sants n'hi havia camins, que n'hi havia anys. Hasta la primera rosada, Sí. Para la recolección de los higos hacían falta pocos aparejos: la escalera, el forcail, una cesta de mimbre y un gancho. Pero eso sí, en este trabajo colaboraban todos los miembros de la familia. Ja ho diuen les mosques, ja. Ahí va! No vagi què fa. Me penso que n'hi haurà tronat avui. Posa, xiquet. Com hi sent? Va. Que no n'hi gaires de pansides? Estan molt dolentotes les pansides. Senyalen mal temps. Ja l'altre dia les va Ei, fotre... hi ha jo que no m'aboqueu. Claro. M'ho en llevaré tot en un Tot viatge. en un viatge. Sí. Vinga. Hi ha molts canissons. Pues ja n'hi ha 5 gossies. Lo que n'hi és més de verdes que de pansides. Vinga. Però bueno, No guanyarem el gasto avui. ne farem a manta de comunes pels animals. Alguna esllissada, que hi ha algun badoc. Sí, ja per ho compte. Els homes a l'escala, i per dins i per on fos. Les dones pues, a buscar les figues, al secador, els xiquets pues, també llavors ne plegaven, els xiquets li diuen, vinga, plega figues, que era el que sabia més mal, però era el que podien fer. Pues allà als anys 50 tenia 2 anyets jo. El que passa és que d'allí cap a estiu, pues, mos pares ja et fan anar a plegar figues de seguida, saps? 7, 6 anys, 8 anys, ja havies d'anar a la cistella i tot el matí a plegar figues. I pesat quedi. Però cada dia, saps? Joaquina, Voy. Vinga. Forta, xiquet. les verdes encara estan majetes, però les pansides estan molt fotudes, Bueno, ja les triarem. Ai, dem. Vinga. Au. Bueno, hasta luego. I esteu al tanto quan cridem, Vale. La cistella. Las últimas tormentas del verano y la humedad de las últimas noches de septiembre hacían que muchos higos verdes se abrieran antes de madurar
se mustiaran y se agriaran en el propio árbol. Quan plovia, les figues en seguit s'haurien i ja es podrien. Ja se n'aprofitava i la meitat encara no. Com que allò era el més dolent per les figues era l'aigua. El més dolent, el ploure. Les més majes eren les de flor, que diuen les més grosses, més blanques. Després estava la partida normal. Després estaven les comunes, que normalment se'n guardava pels animals. I després les més xafades, que allò ja era per l'alcohol. Tot el més dolent ja més xafat i més podrit, per l'alcohol, sí. Tot s'aprofitava, sí. Calla, que ja vinc. Xiquet, que de pressa vas, home. És que s'ha de canviar l'escalera. Ah, ja. Ahí va. Que majes, xiquet, que hermoses. Les que estan verdes sí, però les pansides estan una miqueteta escorregudes. Majes, sí. Mira, xiquet, que majes, és d'enterra, que pansides. Oh, mira, majes, xiquet, majes. Poseu que només sigui pastosinos. Que hi ha canvis de figuera. Pastosinos ja valdran. Perquè tot està bé. Mai no les lleven mai. Com que fa el sombrero, jo? Porta, que sé el que se lleve. És el pollet. Que no vol fer un trago? Pues potser sí que m'anirà d'un traguet. Que home. Pues està fresqueta. Ha estat a la serena tota la nit. Como casi todas las actividades tradicionales, esta tampoco estaba exenta de supersticiones y de temores. No t'haurà de per lo comú. No es collia en diumenge, perquè hi havia una superstició de que a lo millor caïes de l'escala en diumenge. I normalment, els diumenges se feia festa. Normal, això. I claro, pues lo de llums a tornar a collir tots. Però els diumenges s'aprofitava per passar pels canissos, per girar figues i passar el temps més per les figues. Però festes no se'n feia tampoc. Festa no se'n feia, però que hi havia molta feina als canissos. Al millor caïa més gent de les escales. Si se'n començava en diumenge, hi havia aquesta superstició, que diuen, els més s'han començat en diumenge, no faltarà caigudes de les escales. I normalment potser en caia, però potser no era veritat. Agua, dinar. Aquí, ficarem l'escala. Vinga, ja va. S'haguessin pogut esperar. I baixant tu. Cap allà. Perquè han de vindre cap allà. Claro. Ja, una mica de cap allà. No, que no li arribi. Guarda, que me la fico al coll. A veure-la. Si ha quedat algo per allí. En una era amplia y cercana a las higueras, estaba emplazado el secador. Sobre varios cañizos, levantados del suelo con troncos o piedras para permitir el paso del aire por debajo, se colocaban los higos recién cogidos del árbol o del suelo. És que xiquites s'ha d'aprofitar, que són molt majes. I no cal tan majes per les comunes. Bé, me'n volien anar a rondar. Te'n volies anar i acabar? M'ha fet enringuerar. Claro. És que xiquites s'ha d'aprofitar, que són Allí, molt majes. las mujeres los alineaban separando los verdes de los mustios y de los feos, pequeños y aplastados. Mira, veu, quan arribes en el cartró, no, pues los aboques. I llavors les tries. Les verdes a un puesto i les pansides a l'altre. I això que comú, les comunes, pues a un altre puesto. I es fica en un canis diferent, cada una. I en esta triadet, pues ara, veu, les pansides totes esti, les verdes totes allí. I així ja no cal triar després, sinó que perquè les verdes les costa més de secars. I les pansides se sequen antes. Sí. Un postre típico de Fraga, hecho con los higos abiertos, que ya se preparaba en el secado, era la panae. Pues això li diuen figalls.
o badocs. I primer se sequen, i es dona la volteta, així. I llavors, quan estan sequets, se casen els que tenen quatre gallonets en 4, veu? Així. 4 i 4. I el que en té 3, doncs 3, així. I llavors a l'hivern això és una mel pura. I fem així i posem armella, nou, avellana, el que sigui. I això és boníssim. Un pastel. Boníssim. Perquè es cria la mel a dins tot tancadet i són boníssims. I ara els hauríem, veu així, perquè se sequen. Després els girarem i quan està sequet els apegarem. I 2 dies més al sol. Cuando llovía en la época de recolección, se estropeaba parte de la cosecha de higos y se mermaban las ganancias de los fragatinos. Entonces se decía que en ese invierno había brujas. Quan no plovia que s'arreplegava figues, que no plovia, n'hi havia, tots serien quartos. Però quan era un any dolent que no s'arreplegava figues, n'hi havia que ho passaven molt malament, que no tenien quartos. No se'n podien guanyar, no se'n podien vendre, i els que ho tenien tan malament, doncs de nit, n'hi havia alguna dona, se ficava les faldetes al cap que no la coneix, que seria anar per les cases, que em podríeu fer una almònia, i com que anaven tapades diuen que eren bruixes. I li donaven almònia, un li donava un pa, l'altre li donava un altre pa, i ja tenien pa a sopar aquella nit. I així passaven moltes nits, molt hivern. Se posaven les faldetes així al cap, així. Sí. Dieu vosaltres? Veu? Digueu. Així. Sí. Així. I va anar a demanar i pareixia bruixes. I la gent tenia por. I donaven el que... Ara, si era bon any, ja no. Sí. Los higos eran muy delicados y se tenían que ir girando para un correcto secado. Los verdes necesitaban 4 o 5 días de exposición al sol antes de poderlos girar boca abajo, uno a uno, mientras que para los marchitos bastaba con 3 días. Estos son de partida, de flor, i estes són de la partida segunda. I llavors, aquelles de més entallar, pues són les comunes que diem que són les que ens venen per l'alcohol. Ara li donem la volta i en estas seques les plieguem en cartrons i les carreguem al ruc i les llevem cap a casa. I a casa les buidem a un quarto i llavors quan ens venen les corredores a comprar-les, les venem. Para proteger los higos de las lluvias repentinas y del rocío del amanecer, cada noche se apilaban los cañizos colocando uno de tapa como cierre. Les finques que n'hi havia grans, a voltes n'hi havia fins a 150 i 200 canissos en l'assecador. I, clar, quan arribava l'hora d'apilar, n'hi havia una fenyada per ficar, se ficava 10 i 12 canissos a cada pila. I llavors estaven els taps, que els taps se feien de regalícia o de panisseres. Se posava un tap així de brossa, millor dit, brossa, i llavors és lligat, i quan se ficava damunt dels canissos, allò es copia l'aigua perquè no es banyessin les figues. I, clar, allí hi havia una fenyada cada matí per desapilar i apilar, perquè si hi havia 200 canissos, hi havia més d'una hora de fenya, segons la gent que estàvem. Cuando parecía que los higos estaban secos, se recogían en canastos separados por calidades y se llevaban a la casa. Con toda la producción recogida y seleccionada, solo había que esperar la visita de las corredoras para negociar el precio de cada partida. Doncs mire, la corredora era per anar quan tenien la gent les figues arreplegades a casa, un lloc a més que les tenien al món, doncs anàvem a mirar molts, perquè n'hi havia que posaven escolta dolentes i de tot. I anàvem i les miràvem. I n'hi havia que també eixia cucs. Al fall d'això les triaven toves i fermentaven i es feia cucs. I per això anàvem a mirar-nos la partida i les posàvem en banastros. Si mos apareixia, si no mos apareixia, doncs diem no pot ser. I n'hi havia camins que et deien tira, ja et darem una propineta, més si mos les pots embotir.
Fèiem de tot, n'hi havia camins que també ho fèiem, però bueno, era per això. I pels mons, i per tot on mos cridaven. Llavors, per envasar-les també, envasar era posar-los als banastros. I anàvem, havíem d'estar allí, perquè si no hi havia camins que et posaven davall, les feies, i damunt posaven la capa maja, com a de flor, i havies d'estar sempre damunt. I valíem per tot, quan estàvem a l'almacén, doncs mira, tapar les caixes així, preparàvem per les encaixonadores, mirar les encaixonadores que no fessin algun bullot que diem, potser posaven a davall de qualsevol manera i damunt també majo. I ha d'estar ben fet, davall i damunt. I davall del cul les giraven així. I si et descuidaves, ho feien tota la cara per davall. I la corredora també valia per vigilar les dones. Y ells d'això fèiem. El trabajo de encajonar empezaba después de la fiesta del Pilar y corría a cargo de las mujeres de Fraga que tenían entre 15 y 60 años de edad. Con sus dedos aplanaban los higos secos y hacían cartuchos sentadas delante de unas mesas especiales con unos compartimentos en forma de cajones. Porta figues, xiqueta, que no s'acaben. Vinga, aquestes són la fioreta. Així, tira. Ben majes. Vale. Dóna-li'n per un altre. Tira'm un xorret. La figa per estar madura ha de tindre 3 senyals. Pancireta, cribassà i picaeta d'espardals. Que bones són picadetes d'espardals? Pues l'amo de l'almacén de l'Estresana, tot el dia el tenen a l'esquena, les encaixonadores, i les diu figa verda, figa tova, figa picada del moixó, no fica dins del caixó. De tocar los higos, las manos se quedaban pegajosas y por cada cajón había que lavarlas como mínimo un par de veces. Pilaré, porta'm-lo rebre. Porta, que no llevarem les mans, que estan molt brutes. És que les figues lleven molta mel. I les de davall encara en lleven més que les de damunt, perquè resulta que les de davall són molt meloses, són negres i lleven moltíssima mel. T'has de llimpar les mans perquè estiguen les de damunt més esclarides, perquè així, com que guardem les bones per damunt les més blanques, de les negres s'embrutarien les blanques i d'aquesta forma queden molt més majes, més bona vista per a la gent. Fa rober per totes les nòvies i nòvios. Por cada cajón lleno se pagaba una cantidad fija y, normalmente, cada mujer solía hacer 6 cada día en una jornada de unas 8 horas. Antiguament sols se feia 6 caixons, però després, potser que n'hi havia més figues o n'hi havia més requesta, se'n feia 8 i es va acabar fent-se'n 10. Se feia els caixons de roba, que es feia estos clàssics, se feia quartilles, se feia mitges arrobes i es feia quilets. Las corredoras solían trabajar también en los almacenes, preparando las cajas y comprobando la calidad del producto envasado. Con mucha paciencia, las fragatinas metían los higos en cajas de madera de diferentes tamaños, formando en la capa superior distintas figuras decorativas. El caixó de roba era el més clàssic, 2 barres, una a cada costat i els cartutxers travessers al mig. Després estava la mitja, que també es fa igual, però ja se solia fer més mostres, i les quartilles i els quilets, que es feia moltes mostres. Se feia la teulaeta, que era tot de figues, així com en cadena, l'espiga, la cadena. Se feia la Virgen del Pilar. No totes, però jo el vaig veure fer a una dona i li donaven la forma de la Virgen del Pilar. I l'ampolla, figues doblades, figues que formaven flors, se feien moltes mostres. Era majet, era tot un arte, lo saben encaixonar antes. Al finalizar la jornada, las mujeres se ayudaban entre sí para terminar las cajas todas a la vez. Aunque el tamaño de caja que más se comercializaba era el de arroba, es decir, para 10 kilos de higos, también se hacían la mediana, los cuartillos, llamados así por ser la cuarta parte de la anterior, y cajas de kilo.
Casi toda la producción de higos secos de Fraga, que en los años buenos estaba alrededor de las 200.000 arrobas, sin contar los comunes, se dedicaba a la exportación. La competencia surgida con higos de otras poblaciones que se comercializaban como de origen de Fraga, unió a los fragatinos para conseguir la denominación de origen de higos de Fraga en 1929. El cambio de cultivos ha terminado prácticamente con las higueras de Fraga, y aunque hoy se continúan produciendo higos de gran calidad, su comercialización se hace generalmente en verde.